Ramon Mirabet va ser el protagonista de la nit de dissabte a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles. En un dels primers concerts de la seva gira Begin Again, el primer de comarques gironines, Mirabet arribava a Banyoles per presentar el seu nou repertori i amb entrades pràcticament exaurides. Aquesta era la tercera vegada que es programava el concert de Ramon Mirabet en el marc de la programació de músiques modernes de Banyoles, però la pandèmia va obligar a ajornar l'espectacle en les dues ocasions anteriors. L'espectacle s'havia de fer el 15 de maig de l'any passat i es va reprogramar pel 14 de novembre. Les restriccions per frenar els contagis de la Covid-19 prohibien la celebració d'espectacles culturals, de manera que es va haver de posposar una segona vegada fins aquest dissabte 20 de febrer. Finalment, aquesta vegada, l'artista va poder pujar a l'escenari de l'Auditori de l'Ateneu per presentar els temes del seu últim disc. Durant 90 minuts, l'artista va interpretar els seus treballs, un disc amb cançons composades des de l'amor, la ràbia positiva que ajuda a allunyar els rancors d'allò que ha vist i viscut en els viatges, però també de les amistats correspostes i de la convicció que tornar a començar no suposa fer un pas enrere. El concert es va fer aquest dissabte passat a 9:15 del vespre. Les entrades tenien un preu de 20 euros si es compraven anticipadament i de 23 euros a la taquilla.